Crec que l'esport universitari és molt profitós, tant pels que ho juguen com pels que ho poden veure. És un esport diferent perquè no és un esport que puguis estar cada dia entrenant, però els jugadors s'ho passen molt bé perquè es coneixen, no entrenen junts però tot i així intenten fer-ho el millor possible i la veritat és que és molt gratificant. Jo porto 6 anys i la veritat és que als 6 anys m'ho he passat molt bé, hàgim guanyat o no, i els jugadors crec que també el mateix. Sí, aquest any teníem una semifinal molt dura contra Ramon Llull. Jo crec que podria haver sigut la final anticipada. Érem dos equips molt potents, amb jugadors molt bons, i l'únic bo que teníem és que aquest any, si guanyàvem, et donava ja pas a poder anar als campionats d'Espanya. Tot i així, encara hi haurà una final, la voldrem guanyar, com vam fer ja l'any passat, i lluitarem. Estem contents per això, perquè podem anar a campionats d'Espanya, però sobretot això, pensant ja en la final. Crec que la campanya a favor de l'esport femení és molt bona i és molt bo que s'hagi sumat també l'esport universitari, perquè l'esport no només és masculí, sinó també és femení i és molt important que tothom pugui participar amb la mateixa igualtat.